Jo? Vale, jo te segueixo, doncs. Hola. Oh, Max! Sí, la grabada sí que la he fet. Está guapísima, tío. Mola. Secret, secret. Aquesta curva esquerra més perillosa, tio. Te dale tú, te dale tú. Blue, ¿no? Bueno, mato. Que esta es la red line. Yo. Yeah. Amb aquest aquí el volia provar, ja l'has vist? Aquest últim, no? Sí. Aquest últim el va fer l'Enric, me fa... És raro, me fa. Sí, raro és. Estira molt raro. És com un estiro, allò que estires, però no fa d'estirar molt, tampoc. No. He dit que l'he fet, no? Sí. Vale. Yo! Oh my god! Vaya hòstia s'ha fet! Salta la ral, tio, vaya patacada, s'escolta, nen! Està guapíssim! Saltes, pots saltar el pont i tot! Que salta el pont, tot guai, tio. Jo me l'he saltat, tio, i arribo baix i faig puah! Se salta el pont allí de la mar de guapo, tio. Mola munt, tio, mola munt. Mola munt, la puta aquesta, Sí, sí, sí.
pasa? ¿Qué dius? ¿Qué dius, boig? You want a flat, man? Sí, tío. Sí, tío. Ah, sí, ahora está un mat. Yeah. Ese. Ese. Grande. Hola, no me fixes mai per aquí.